anem, Oriol, a la teva secció. La meva secció necessito ajuda de la realitzadora. Doncs entrem a la meva secció. La meva secció bàsicament consisteix en notícies rares del 2022. Posa't això, que quedes bé. Oriol, no cal... No. Pots anar Notícies en calma, rares, Oriol, pots anar en calma. gent que ha fet coses extremes. Estem fent temps perquè la realitzadora... Realitzador? Sí, tot bé, estaven buscant un carregador. Els realitzadors... Som-hi. Doncs la realitzadora S'ha parat. necessita la seva ajuda. Diu que està en procés. No sabem si això s'emitirà, perquè potser sí. Sí. Clar, Diuen que això sí, continua. tira. Per tant, continuem. Hem de confiar Doncs- en realització. Quin és el problema? Que no sabem si la realitzadora posarà les fotos. No passa res. Notícies més interessants del 2022, per Ai, mi. Déu meu. Notícies extravagants. Comencem amb la primera. Un hombre termina una maratón tras haber estado fumando sin parar durante todo el recorrido. Vaig veure això. Vaig veure per Twitter. Amb un piti tot el rato sense acabar. Bueno, clar, devia anar No, devia d'haver canviat de piti, no? Home, clar, Pedrejant. hauria acabat. Va pedrejar molt aquest tio, és el puto Va, amo, fumar està malament, però aquest tio se l'ha segat molt Sí. fort. I lo fort, el tio la va fer en 3 hores i 28 minuts. En aquest context mola fumar. Home. És l'únic context que pot molar fumar. Clar, ets una puta locomotora, Sí, literalment. aquest tio està loco. Està puto loco aquest tio. Jo, sincerament, era xino, per variar, xinos fent coses... Sempre fan coses rares. És que fan coses molt xungues. Fan coses molt rares. Però guais No també. passa res. Aquesta següent notícia potser algú també l'ha vist. No passa res. Un cura es detenido haciendo un trío sadomasoquista en una iglesia y el altar acaba ardiendo. No sé per què Molt sadomasoquista, no et sorprèn gens. No et sorprèn gens. Però què anava, amb un... El tu- Amb no. un lanzallames o què? Ja. Vull dir, lo de l'altar que arde no ho M'he entenc. informat, el trio va fer el trio i no sé com, en plan, va acabar en plan, l'altar ardiendo, el van fotre fora. Home, si era sadomasoquista, Està la que anava al foc. Està que arda, De què arda. S'ha de dir que el tio s'ho va passar bé. O poder no, poder vaig a buscar alguna Ja, potser es va cremar la un polla, nou, no? alguna Es va xinar, poder. Vale, següent notícia. Una altra interessant. Va de drogues. Da positivo en cannabis y alega que se acaba de besar con una de Podemos. Com a defensa. Uau. Com a defensa. Sí. Aquesta és molt forta. No és culpa meva, és perquè... És perquè... És fet culpa un de petó. Perro El tio Sánchez. És culpa d'en Pedro És Sánchez. culpa de Perro Sánchez. Conductor de Albacete. Ojo que diu en el xat, diu el mossèn va posar llenya al foc. Hòstia. Ja. Vaya referència, Uau. Grau. Molt bueno, molt bueno. Bueno, i va més profunda la notícia i diu que acabava de ligar con una perroflauta. Bueno, sí, quan... I com a Això- excusa... això s'entén, no? Quan deia Podemos... Aquesta per mi, la següent és la més banger. Em sembla un escàndol. Bàsicament és un tio que va intentar fer un cop d'estat a Alemanya. És el príncep Enric XIII. I bàsicament, això, aquest home va intentar fer un cop d'estat a Alemanya, però l'interessant és l'equip que va formar. Per aconseguir-ho, es va envoltar d'una camarilla formada per un xef, Sí? un pilot, Sí. una mestra ensostrador, un mestre ensostrador, no sé ni què és un mestre ensostrador, no passa res, un tenor, una doctora i una exdiputada de dreta i diversos militars. Ah, sí, i assessorat per 2 vidents. La gent més preparada, eh? La gent més preparada que podia trobar va agafar-lo i va fer... Què pot sortir Va fer malament? un exèrcit, va fer uns quants. Estava ben aconsellat, eh? Sincerament, no pot sortir res malament. I aquest tio es veu que era famós. Príncep. Home, si era príncep. Podia ser com el marquès de... Grinyón. De Grinyon. Emma Cruscat de Palau Cebolla Ballbac. I González. I González. Vale, el següent va sobre el Mundial, no té res a veure amb futbol, simplement és un dato histórico perquè, bàsicament, Inglaterra se marxa de la Copa del Mundo, sense la Copa, però sense cap fan arrestat, per primera vegada en tota la història. Per primera vegada en tota la història... Arrestat? O empresonat? Bueno, Empresonat. Cap fan d'anglès Sí, va anar a la presó. Però això ve en Perquè estaven conseqüència... tristos per la reina. No, això ve en conseqüència que no podien veure. Ah, Els anglesos és van totalment cert, borratxíssims això. sempre i També com és que no veritat. podien veure, mira. Lo dels anglesos amb el futbol no té sentit, eh? Que van estar És com molt fora de la Champions durant no sé quant temps. Suposo que algun equip és radical. Sí. No, tots els anglesos. bueno, Fora de la Això- Champions. No, ja no. M'ho va explicar el meu pare una vegada. fa 20 anys, els bojos nois, què? Ostres. Els bojos nois, Els què? bojos. Encara hi són, eh? Ben bojos que anaven. És que No, em fa... però- Vull dir més bojos nois perquè em fa gràcia el nom. Però els anglesos ja no amb el futbol, quan venen aquí a la costa a passar-s'ho... Salou, pregunta-li Salou. Sí, sí. A fer una mica de Lloret, balcòning. o Lloret. Tu!
Sabeu que hi ha com aquella lliga del balcòning? És que clar, van líders. Hi ha lliga? Van Hi líders. ha rànquing? Hi ha una lliga al balcòning. Que sí, que hi ha campionat de balcòning que a Mallorca o a Ibiza, no sé on. I en plan, hi ha ple d'estadístiques a Twitter, en plan, de quants s'han matat, quants han sobreviscut, els llocs on s'han matat més, els llocs on s'han matat menys. No hi ha com top 1, top 2 o top 3 de balcòning? Sí. Anglesos, alemanys, russos, alguna cosa així. M'agradaria ser aquí. Van líders i sobrats van, Sí, en plan, van sí, amb molt sí, d'avantatge. Sí? És increïble, els anglesos. És que és Mourinho, ja ho veurà després. No, però en plan, és que la classificació està feta per gent que s'ha mort. En plan, gent que ha fet balcòning i s'ha mort, s'ha matat. Ah, el top 1 és un tio mort. En plan, crec que si et mates són 3 punts. I si et fas mal o et trenques alguna extremitat només és un punt. Victòria, empat i derrota. Em van sobradíssims els I com anglesos. agafes el trofeu? Clar. Com agafes la medalla? Això és No. una competició Te'l de porten a la Te'l morgue. porten, Te'l delega. te'l porten allà en el ninxo. Tens més notícies, En Oriol? tinc dos més, però bueno, són força normaletes. L'última, bàsicament, mentida, només me queda una, és que bàsicament uns monjos estan expulsats per donar positiu en matemàtiques. Ah, mira, ara surt en pantalla. Expulsen els... És que anem molt Com retrasats. diu això? Expulsen vale, els clar, no, monjos porta d'un sortir temple farlat, és budista, Nepal, Sí? un lloc budista, Mhm. Que maco, una Nepal, religió budista, tailandès, després de donar positiu en metamfetamina. Religió, drogues, no ens estranya. Per tant, no és una notícia. És totalment normal, com sempre. Déu-n'hi-do, eh? I això són les Déu-n'hi-do tot el que ha passat el notícies 2022. més extravagants del 2022. Sí. Jo vull afegir una notícia que vaig sentir un dia que era com... deia algo com que un capellà havia donat positiu en un control d'alcoholèmia i li havia donat la culpa al vi de missa. Rotllo que anava tou perquè havia fet la sang de Crist. La sang de Déu. I anava tou d'aquells greuets del vi. Si parlem de capellans, el del de capellà de Solsona ha sigut aquest any també. Ha sigut aquest... És veritat? Sí. Què va que sí. passar, Josep? A veure? No me'n recordo, però sí que ha passat alguna cosa. Va trobar la mort, no? Sí, bàsicament que va deixar estar el clero, no? I se'n va anar amb la seva dona. Sí, va trobar la mort. Bueno, tu. I que maco. Y persigue tus sueños. Final feliç. Persigue Final tus feliç. sueños. No com tots els que han trencat aquest 2022. N'hi ha hagut uns quants. Hi ha gent que ha trobat la mort. Finals feliços. I que duri. Doncs molt bé, Oriol, gràcies per la teva secció. Aplaudim. No hi ha de